Aquesta gent de fora vinga a demanar ajuts i acaben vivint d'això. No volen treballar. O era que ens prenen la feina? I els CAPs saturats perquè abusen de la sanitat pública. I no paguen impostos i no s'integren. Vols dir? N'estàs segur d'això que dius? I això d'on t'ho has tret? Al meu barri, a la Florida, sempre han viscut gent de tot arreu i celebrem la diversitat com una riquesa. La lluita pels drets no és una opció, no és retallable. No depèn d'on hagis nascut. És un tema de justícia i de dignitat. En aquest barri jo porto vivint tota la vida i som tots veïns, vinguin d'on vinguin. Els immigrants treballen en sectors com l'hostaleria, la construcció o les cures amb salaris baixos i condicions abusives. Que no t'enganyin, vota consciència. Els meus avis també eren immigrants, els teus no. Que no t'enganyin. Si votes, fes-ho amb responsabilitat. Que no t'enganyin. Que no t'enganyin, això va de drets humans.